daar hebben we toch als Europeanen elkaar nodig om onze waarden en onze manier van samenleven ook te versterken in de toekomst. Ach, Europa. Komen de tongens die binnen in uw land de verkiezings van het Europees Parlement. Maar om nou te zeggen dat je onmoedig wordt om te stemmen... Europese verkiezingen? Ja, die vind ik niet zo relevant. Likewels, Europa is net alleen een sammeling landen, maar bestaat ook uit talloze regio's. En die regio's die hebben misschien wel een hele orenverhouding tot Europa als je eigen nationale lieden zoals jullie ook laten willen. I think that nationalities, they are not, you have to choose one and you are Catalan and just Catalan or Spanish and just Spanish. I think that it's wonderful to be here and be all these things, a citizen of the world. Maar dan zal de Europese Unie investeren moeten. Niet alleen in steden, maar vooral in mensen. En bovenal in de mensen die het dreig hebben. En dat binnen benamen de minderheden in de regio's. Ara és el moment de demostrar el poder de la ciutadania a la Unió Europea. Cregui que hauria d'estar una unió de ciutadans que jo hauria de sentir els meus drets respectats i defensats per la Unió Europea. Ze wijden in de Unie, maar leven aan de grenzen van Europa. Journalist Onno Valkena maakt een reis door Europa. Hij wil weten wat de minderheden aan de EU te vregen hebben en misschien ook wel te bieren hebben. Na de ellende van de Roma... Unfortunately, became worse and worse. En de frustraties van de Sami... It's not easy to support something that you don't understand. Zou het mooi wezen als we een verhaal vinden dat hoop jouwt en goeie moed. We binnen onderwijs naar de Val d'Aran. En de Val d'Aran, dat is een heel bijzonder stukje van de Pyreneeën. Het is eens één vallei, het meest noordwestelijke stukje van Catalonië. En ze hebben een eigen taal en een eigen cultuur. Volslijn autonoom, 10.000 mensen. En de inwoners zijn al hier zo meertalig als ze maar kennen. Ja, en ze zitten eigenlijk wel een beetje in de kniepen. Want Catalonië wil onafhankelijk worden, of tenminste binnen een soort Catalanen die willen dat. Ja, en de Aranezen die staan er toch wat dubbel in. Want ze zeggen van ja, wij zijn in het vaste plak geen Catalaan, wij zijn Aranees. Eens hadden ze het op dit stuit aardig goed varren in de Val d'Aran. Ja, en dat willen ze net graag op het spel zetten. Ell és millor lloc on podria estar. En Turada, quan sou en la ciutat, sí que és veritat que a viatges pots trobar a faltar el moviment que hi ha, no? El moviment cultural de la ciutat, tots temes passen causes, tots temes molta oferta, de tot, però també hi ha altres causes que pesen més, com per exemple aquesta tranquil·litat, hagués en Tur, sente que és a unes d'este. Era mi manca de fe. Est-ce que c'est un avantage de chanter en langue aranaise? Jo penso que sí. M'agrada veure com a so. Tot et podem veure com a avantatges o com a desvantatges. Depèn del punt de vista des d'on guardes. Prefereix qui vedec com a jo avantatge que com a jo desvantatge. Què hi ha com a avantatge? És únic. Ell cau que renda exòtic. Pensi que a la gent li genera curiositat.
clau va simbolitzar l'entrada d'Espanya o de Catalunya a través de la Val d'Aran, per tant, era clau de l'entrada dels Pirineus. Ell és símbol d'obrir-nos a la frontera amb Occitània o amb l'estat francès, per tant, el pas natural d'Occitània de la Val d'Aran a Catalunya i a Espanya era a través de la Val d'Aran i, per tant, era clau de pas. Entenem que a Europa un exemple d'identitat, de cultura pròpia i d'existència d'un territori com era Val d'Aran és un actiu de valor de la pluralitat dels pobles. Per tant, jo entenia que era realitat de la Val d'Aran és un exemple, és una realitat que val la pena que cau carrers pugui observar i analitzar. També la teva mama, què parles? També en aranès? La meva mare parli castellà, el meu pare aranès. Molt bé. En educació infantil estem parlant en aranès, més en educació primària sé assignatures en català, en castellà, en anglès i en francès. Per exemple, matemàtiques sé en aranès. Sé en aranès, sí. Coneixement d'etniei. Coneixement d'etniei també. Més la llengua vehicular del centre i l'aranès. It's complex, but students finish primary education, secondary education, and also bachillerato with good knowledge of lots of languages, which is perfect, I think. Because in other parts of Spain or in other parts of the world they don't have the same. És un teni que jo a causa que era can com normal. Des de petitets parlen moltes llengües i per tant és molt fàcil tant usar-hi, inclús d'aeri, canviar de llengua segons a la persona que tu estàs campant. Pues me dic Elvira, tinc 6 anys, hablo català, anglès, aranès. I castellano també, no? I castellà també. Hoewel de Aranezen cultureel en taalkundig besibben binnen aan het Zuid-Franse Occitanië, kan de Val d'Aran rekenen op een soort bescherming van Catalonië. Ze faciliteren Catalonië de oprichting van een echt Aranees taalinstituut. A Catalunya qui era oficialitat de la llengua en la Val d'Aran. En Catalunya. Catalunya és qui crea el cursi d'occità. Era Catalunya és qui introduïs l'occità en escola. I Catalunya qui permet parlar occità en Parlament de Catalunya. En Parlament de Catalunya, sabets, se parla occità. I Catalunya qui crea aquesta acadèmia. Catalunya ha competències de crear acadèmia i crea l'Acadèmia de la Llengua. I Catalunya qui desenvolupa la protecció lingüística de l'occità més que no pas en la resta d'Occitània. Val d'Aran is wies met het hoertje en noertje door de Catalaanse autoriteiten. Maar de beste bescherming kwam vanzelfs van de Pyreneeën. Eeuwenlang werd de vallei zo ontoegankelijk dat je hem, hoewel op het snijvlak van culturen, isoleren en autonoom ontwikkelen. Pas met de komst van de toeristen verhoorde dat. I és una sala que va dedicada a explicar el concepte de paisatge i el naixement del turisme. El que és molt interessant, aquí ja veuràs, en aquest llibre, això és una guia Joana, que és una guia molt antiga, em sembla que aquesta és de 1882,
o 86, veus? Molt antic. I en l'apartat de Salardú, veus? Quan diu Salardú, Salardú est un excellent centre d'excursion de plus en plus fréquenté pour les touristes. In Salardú en de orendorpen van de Val d'Aran komen toeristen uit alle landen bij. De Aranezen willen graag met haar praten, maar leven net op politiek. Dat jouwt alleen nog maar te leed. De vallei vertrouwt meer op de bergen als op de machthebbers. I amb la influència de la clientela que hi ha, pues, hi ha por de parlar de política. Em deien, no parlis de política, això és fer política, no parlis de política. I jo em quedava parat i deia, ostres, però si tot el que relaciona els veïns és política. La Vall d'Aran està molt a l'expectativa, diguem-li. El govern aranès depèn del finançament de Catalunya i el turisme representa que és espanyol, basc, valencià i francès i cada vegada més internacional, una mica els governants estan a l'expectativa i no es posicionen, estan quietets i calladets. La Vall d'Aran, des de luego, un puesto on la solidaritat no brilla gaire aquí a la Vall d'Aran. Se comença a derivar el problema en un problema d'incomprensió, de respecte, i a partir d'aquí creix novament el discurs de l'independentisme. I un baix nivell polític sense precedents, jo era convençut que jamais en la meva vida viuria una situació de tan baix nivell polític com el que ara s'està vivint en Espanya. De Catalaanse teleurstelling in de Europese Unie is groot. Doordat in Catalonië een beweging op gang kwam om hem uit te splitsen van Spanje, dreige Brussel voortdurend, influisteren terug Madrid, dat het Catalonië dan ook uit de EU zetten zou. De situatie zit in een impasse. Om te bezieken die te terugbreken, organiseren de Catalanen nou een zogenaamd Europees burgerinitiatief. Via een petitie willen ze de EU dwingen om op te treden als democratische groenrechten van Catalanen of waar ik maar in de Unie schijnt worden. Entenent que la defensa dels nostres drets és la defensa dels drets dels ciutadans europeus. I per tant que els catalans tenim una responsabilitat en el que era la defensa dels valors i de la democràcia europea en uns moments que aquesta democràcia està en risc. Està en risc per tres factors com a mínim. 1. L'augment del populisme arreu d'Europa. 2. L'augment de la xenofòbia, entre altres coses, que és una amenaça directa a valors fonamentals de la Unió Europea. I 3. La debilitat, la feblesa amb què estats membres expressen el seu compromís amb els valors fonamentals de la Unió Europea. Dit d'una altra manera, hi ha una regressió a la qualitat democràtica al conjunt d'Europa. I have an appointment with Frans Timmermans, the Spitzenkandidat of the Social Democrats. I would like to ask you if you have a message for him. Well, probably when you can ask Mr. Timmermans to sign that petition, for example. It'd be very interesting. Maar de EU-commissaris is deze dagen net in Brussel. Timmermans wil graag voorzitter van de Europese Commissie worden en staat vol in de campagnestand. Zet hem op, Frans. Dankjewel, Lutz. Goedemiddag, Leeuwarden. Goedemiddag. Goedemiddag, Leeuwarden. Goedemiddag, Frans. Friesland. Hey. Er is veel te veel angst voor wat anders is en angst voor wat verschillend is. Terwijl we zoveel verschillen te vieren hebben, zoveel van elkaar kunnen laten zien, zoveel van elkaar kunnen genieten. Daar hebben we toch als Europeanen elkaar nodig om onze waarden en onze manier van samenleven ook te versterken in de toekomst.
Weet u wat mij opvalt? Overal waar ik kom, ik ben nu in 16 of 17 landen geweest, zijn er mensen met vaak vergelijkbare problemen. Hè? De werkeloosheid is een groot probleem in heel veel landen. Niet hier, maar wel in heel veel landen. Men vindt het oneerlijk dat de grootste bedrijven wel miljarden winsten maken, maar geen belasting betalen. Daar willen ze dat Europa iets aan doet. Er is heel veel woningnood overal. Willen ze ook dat Europa iets aan doet. Ook in Nederland. Dus er zijn echt wel problemen die we delen met andere Europeanen. Dus moeten we ook gemeenschappelijke oplossingen vinden. Maar in Val d'Aran krijgen ze van verkiezingsretoriek alleen nog maar argwage. Liever organiseren ze een eigen Aranees festival. In het Pyreneeën Museum is jong de opening. Agrair a tothom perquè avui veig que tenim una gran afluència. Què més important que la música, que poder-lo ampliar, que és això que mou la massa i mou els esperits. En aquest sentit, portava temps recomanant de poder prevenir un estival de música occitana que pensi que és el més ben relacionat amb la nostra val. Quin era l'objectiu principal d'aquest festival? Apropar a la gent de la Val d'Aran la riquesa sonora que ho hem en territori d'Occitània. Val d'Aran heeft een eigen beskierde omroep. All my work is in Aranes, so I cover the news here, everything that happens. We are always there, and then we do our job, but in our language too. Well, maybe politicians from Madrid and Barcelona, they can learn something from the Aranese. I think that they should, and all of them, the Barcelona and Madrid politics, should come here and see that we can live together and be okay. So I think that nationalities, they are not, you have to choose one and you are Catalan and just Catalan or Spanish and just Spanish. I think that it's wonderful to be here and be all these things, a citizen of the world. The people of Val d'Aran, they would prefer not to choose. Yes, I think that we all, but not just here, I think that we all prefer to politics and fix things and talk between them and fix it without having more moments like the 1st of October. But I think that it's something difficult to ask them. 1 oktober 2017, de dag van het onafhankelijkheidsreferendum. Het Spanje met geweld bezocht op te keren. De Catalaanse leiders van destijds zitten nou nog als politieke vijanden in de cel. Of liever in ballingskip. Ara és el moment de demostrar el poder de la ciutadania a la Unió Europea. Nou, ik denk dat de Europese Unie niet bestaat als we niet aandacht hebben voor alle verschillende culturen en minderheden in de Europese Unie. Ik heb de afgelopen jaren heel hard gewerkt aan het verbeteren van de positie van de Roma, wat de grootste, maar tegelijk ook de meest kwetsbare minderheid in Europa is. Er zijn andere minderheden die verdienen aandacht omdat ze hun cultuur willen koesteren en uitbouwen, hun taal willen schragen. Dat is ook een diepe wens in Friesland. En in Friesland lukt het ontzettend goed. En soms ook met hulp van de Europese Unie en de Raad van Europa. Friesland is heel actief op dat Europese vlak en wordt ook vaak herkend en erkend als een regio waar de cultuur hoog in het vaandel staat.
Maar als we Timmermans vragen naar de Catalaanse kwestie, kiest er voortendaliks partij voor het gezag van lidstaat Spanje. Ja, kijk, het punt is dat ze hebben het recht om te strijden voor een andere status of zelfs onafhankelijkheid van Catalonië. Maar dat moeten ze dan wel doen binnen de regels van de grondwet die door alle Spanjaarden is afgesproken. Spanje is een democratische rechtsstaat. En als je in Nederland zou opereren buiten de grenzen van de wet, ja, dan word je ook vervolgd. Ens ho creiem que la Unió Europea és l'espai, el millor espai que hi ha al món de llibertats i democràcia. És imperfecte, però per fer-lo sòlid ens necessita a tots. No ho podem deixar només a les mans d'alguns estats. Ens necessita que els ciutadans estiguem implicats cada dia en la defensa d'aquesta democràcia. What will happen to the Val d'Aran if the Catalonia will sooner or later become independent? We, as a Catalan, we respect the right of self-determination. And not only we respect that, we approved several months ago, more than a year ago, I think, approved a law, 2 years ago, a law concerning the Vall d'Aran, in which law we recognize the right to decide their own future as a nation, because it's part of the Occitanian nation. And we respect their language, their identity, their institutions, their history. So if one day the Vall d'Aran want to exercise the right of self-determination, has absolutely the right to do that. Cregui que hauria d'estar una unió de ciutadans que jo hauria de sentir els més drets respectats i defensats per la Unió Europea que no pas per l'estat espanyol. Aquella pensi que hauria d'estar més que no pas per l'estat espanyol. En aquests moments, els més drets han de passar obligatòriament per les decisions de l'estat espanyol. Penso que el problema és del nucli dur d'Europa, de la Unió Europea. O sigui, la Unió Europea, si pensem la Unió Europea com una ceba, és an onion, amb diferents capes, hi ha un nucli molt dur de funcionaris que no han estat escollits democràticament en votació, sinó que dintre de la Unió Europea s'han creat una sèrie de capes de governants, funcionaris, que són els que realment manen i que cada vegada estan més a les ordres de partits de dreta, extrema dreta i de lobbies i d'interessos econòmics. Llavors, aquesta deriva que la Unió Europea fa cap a un nucli d'interessos econòmics més allunyats dels interessos de la població, els interessos econòmics de grans corporacions i no de la població general d'Europa, de tots els països, doncs això és el que també fa que Europa tanqui els ulls al problema de Catalunya, perquè no li interessa. Europa ha deixat a l'estat espanyol com a vosaltres us encarregueu de resoldre aquest problema, però tenint en compte que l'estat espanyol està exercint una força que no és democràtica i no està deixant decidir l'autodeterminació d'un poble que és Catalunya. I doncs aquí Europa hauria de dir, bueno, si hi ha un poble que vol votar i que vol decidir cap a on vol anar, o sigui, no hi ha res més democràtic que permetre això dins el que sigui l'estat espanyol o el que sigui una població europea o del món. O sigui, Europa sempre hauria d'anar cap a defendre això i no ho està fent, perquè precisament per això que dius que potser s'hauria de revisar els seus valors de democràcia i si realment estem en una unió democràtica o no. També això ho hauríem de revisar com a persones ciutadanes d'aquesta suposada Unió Europea. Si realment està atenent a uns valors democràtics o és només una faceta.
Ja, als je dingen echt verrooien willen in Europa, dan moet je daar naar een nieuw Europees verdrag. Dat laatste verdrag van Lissabon is alweer een heel skoflien. En de binnen politici die beginnen er jou net over, want het is een lange, ingewikkelde waai. Alleen ik denk na Brexit dat het echt wel tijd wordt voor een nieuw verdrag en het voortwerken van een deal van het democratisch tekwart in Europa. En in mijn eigen jet er ik bij een betere positie en voor de regio's en ik voor de burgers. Het zal nog wel even dworren eer de Catalaanse kwestie oplost is. En het zal nog wel even dworren eer de EU een vorm ondernaam heeft die het voor elke nien, stad en regio, meer en minderheden een feest is. Ontiteit is de beste remedie, zelfs de slingers ophingen. È un miracolo que en segle XXI un territori, un país de 10.000 persones mantingui la seva llengua pròpia, que el primer que hauria de respectar Europa era Europa dels pobles, no dels estats. Els estats han de sos interessi, els pobles auem els nostres interessi. Il y aura toujours une langue arnaise, dans 50 ans d'ici. Uf! Acro no et puc dir, no ets savi. De muri que ho. De muri que hi hagi gent que s'involucre, que hagin ganes de treballar i que hagin ganes de conservar la seva identitat. A més que conservar-la, compartir-la. Perquè no volem barrar-nos, conservar-nos aquí entre nosaltres i deixar la diversitat de costat. Hem conscienti que formem part d'un gran mosaic divers, cultural, lingüístic, tot, històric, i que hauem de compartir i mostrar les nostres diferències que hi començaran més fort. In which language do you dream? Do you know? Pues en chino. En chino. Venga, Somi, Marieta. Van de caisson. Sleeboten trekken ons langzaam in de richting van het sluitgat. Met 25 caissons is de 13 kilometer lange afsluitdijk nu voltooid.